Som en Pedro Mas i hem vingut amb el meu germà, en Biel Mas, a rebessar ceps de la vinya vella, perquè ja no mos produïen. Ah, vinga, man. Començarem. Ei. Au, idò, vinga, man, prou-se'ns el cable. Així. Això ho fem perquè el cable ara no escapi, a l'altre bat, i ara fermarem a darrere per rebessar-los. Així, ara jo tiraré en van. Això mateix. Ara aquí tenim fermat, i ara ell es tirarà i veurem si m'ho anirà un poc millor. Perquè així segur que no escaparà. Tira. Idò, jo tinc 88 anys. I m'agrada molt la fora vila. Jo som de Montuïri, el que visc al Gaida, perquè me vaig casar al Gaida. Me vaig casar al Gaida i feia la vida al Gaida. El tira per envant. Bé que dic que... a passar m'estem per aquí. Jo som de Montuïri i tinc 74 anys. I visc a Palma. Però no he perdut mai el contacte amb els amics de Montuïri. Perquè tenim un grup de teatre i he passat molt de gust de fer teatre. Des dels 18 anys començàrem a fer teatre i n'hem fet fins fa dos dies. Ara ja ens trobem un poquet ja un poc més majors i ja hem de donar pas als joves. I posa-li el peu a damunt, tu. Ei. A veure, així. Sí, dalt-li per endavant. Anem. Up. Està, Pedro. Sí. Tu te'n recordes, Biel? Quan la van sembrar? Quan anys sí, me'n record, sí. Fa de 52 anys. No te recordes quan eren petits que me'n van anar a fora vila? Jo no me'n record molt. Bueno, és que aquests eren de la segona llocada. A que nostra eren 6. I n'hi havia 3 de majors. I després del darrer, que era la meva germana, que venia darrere jo, pues, des cap de 7 anys va venir un altre. I llavors, des cap de 7, d'un parell d'un any i mig o dos, va venir un altre. I l'altre mateix temps, un altre. I eren tres, i aquells eren de la llocada que ja estaven bé perquè nostre. I nosaltres vam haver de pringar més que ells. Ells ja van donar estudis i nosaltres feina. Jo no me'n record molt de quan anàvem a fora vida. Me'n record que ell, de la primera carrera de bicicletes que va fer, que tenia... Jo tenia d'haver 10 anys o... Sí, d'haver 10 anys o 9. I va anar a córrer a Sant Joan amb una camia normal i corrent. I els se va passar tots. La primera carrera hi va guanyar tots els professionals que ja duen... Vaig fer primer i llavors ja vaig seguir. I jo llavors vaig seguir perquè vaig dir provaré la bicicleta a veure si anirà més bé que per fora vila. Bueno, i no me'n poden queixar. Dura, te'n recordes quin any era el primer que vas anar cap a l'Estur? Era el 50. El 60, el primer tour el vaig fer l'any 60. La meva dona tenia un parell, o té un parell de finques i tot bé poblat de garrovers i n'hi ha 300 i pico, 5 cortarades de garrovers. I els ametllers, ara, l'any passat, n'arrebessaren 31 d'una finca. I enguany n'hi ha rebessats, aquesta setmana n'hi han rebessats 16. Baixa els cultivadors i estira. I... Ja ho dic. I no en quedarà cap, no en quedarà cap. Però el plan tot de garrovers, ara. Jo sé que la pagesia m'agrada la locura. És la meva vida. Jo, quan era jove, vaig estudiar el batxiller Felanitx, a l'Institut de Felanitx. Oh, que Mallorca només en aquell temps, als anys 60, atura, Biel.
als anys 60 només hi havia dos instituts a Mallorca, que era l'Institut de Palma i l'Institut de Felanitx. T'ensenyaven la part industrial, la part de carpinteria... I, bueno, i vaig estudiar això. Llavors, quan vaig acabar el batxiller, vaig anar a fer l'oficialia industrial a Palma. I quan vaig acabar l'oficialia industrial, pot baixar els cultivadors, Biel. En els 18 anys vaig entrar a GESA. I a GESA hi vaig estar 42 anys. I ara, jo de pagès no hi havia fet mai. Però tenim quatre finquetes, no molt grosses, però... I ara no mos queda més remei que cuida-les. Aquesta sabó que es conill... Bueno, es conill no li varen fer tant de mal. Perquè en aquesta vinya fa 5 o 6 anys hi varen pegar unes barres de conills i mos mataren mitja vinya. Mos varen fer un desastre. Hi havia d'haver 500 ceps, però, bueno, aquí ja va ser quan varen dir adiós a la vinya, perquè ja no valia la pena fer res. Au, dalt i Biel. Ara aquí tindrem un pot de goret i ja veurem si sembran quatre pel cabre o el deixam així, dues cultivades i... No, no porta feina enrere. Andale! Au, ja pot aturar. Sí. Ja han arribat aquí. Au, idò. Au. Mam, com ha anat? Bueno, hombre, pentura si no hi hagués hagut tant de blanc, hauria anat un hombre, poc millor. Sí, perquè no hauria tirassat. Però... Però va, jo. Bé. Però han vengut. Déu, si han vengut, sí. I no. Que bé vols. Ara, era ara, el que volies, o? Sí, ara ja podrem... Podrem fer l'altra volta i... I anar... En quina tira hem d'anar? Allà, o? Sí, la següent, vale. Sí, sí, sí. I llavors ja farem les dues de les voreres vale. I... Vale, vale. I ja mos haurem fet nostre. Que ja és un bon jornal. Un que no està molt acostumat en aquestes feines, arribes a entrar en suor. Però, bueno, tot és bo per cremar calories.